Tramàgic és una empresa familiar de fabricació de globus aerostàtics. Fa més de 40 anys que es va fundar l'empresa. Estem venent a tot el món, hem venut a més de 60 països. Tenim una fabricació anual de més o menys uns 100 globus l'any i hem arribat a més de 2.500 globus. Nosaltres fem les cistelles, fem els cremadors i fem les veles. Comença, evidentment, a l'oficina, hi ha un equip d'enginyeria molt potent, som 6 enginyers aeronàutics. Després també hi ha un equip de disseny que estan personalitzant els globus, també els globus estàndard que en diem nosaltres. Després tenim els globus de formes especials o els d'apèndix, però sí que hi ha una personalització amb cada globus per posar el logo i així. Llavors després ja se'n va al taller de costura, que sí que tenim màquines de tall de làser i així, però sempre hi ha la persona darrere i després hi ha les màquines que hi ha unes 20 cosidores i talladores fent tot aquest procés manual. També fem les cistelles, vull dir que teixint manualment. Els cremadors també estan dissenyats i aquí es fa l'assemblatge i cada cremador també es prova un per un i també tots els detalls després per cada client, segons la zona de vol, segons el tipus d'operació que fa, també hi ha les especificacions a nivell tècnic que acaben de definir la configuració del cremador o de la cistella. Des de la Generalitat, la valoració que fem de la feina de la Federació de Denominacions d'Origen Protegides i d'Indicacions Geogràfiques Protegides és molt positiva, no pot ser d'altra manera. Treballen col·lectivament, treballen en defensa d'uns productes que tenen aquella certificació de l'autenticitat, de l'origen, per això són indicacions i denominacions amb un valor afegit, i estem molt contents que la Federació treballi de forma col·laborativa amb tots els seus associats per posar en valor aquestes produccions. I des de la Generalitat el que hem de fer, com intentem fer cada cop que hi ha lideratges que s'exerceixen en benefici de la producció agroalimentària del país, és donar el màxim de suport possible. Jo crec que el globus que hem pogut veure inflat és molt cridaner. Al fi i al cap fas una acció simpàtica com aquesta, a més absolutament relligada amb la sostenibilitat, perquè aquí no hi ha més que accions netes, diguem-ho així, com els nostres productors, d'altra banda, i aquesta simpatia d'aquestes accions el que pretenen és cridar l'atenció del consumidor i de la consumidora del nostre país, que ha de ser el principal aliat de les nostres produccions certificades. Jo m'he quedat amb l'experiència, és brutal perquè tens aquesta sensació de tranquil·litat quan ets dalt de tot, però ganes de tornar i de fer una ruta, no només una pujada i una baixada. Bé, què fem a la Federació d'OPs i GPs de Catalunya, aquí a casa nostra? El primer, intentar aconseguir recursos per a poder fer aquestes accions, a donar a conèixer, sobretot, al nostre consumidor de proximitat i, com no, les escoles d'hostaleria, restauració, en tots els productes que tenim a casa nostra, evidentment tots certificats, des dels 5 olis que hi ha a casa nostra, des de l'abella al Pirineu, el formatge de Cadí, els pollastres, el gall, les mantegues, els fesols, l'avellana, l'arròs, tot el que tenim, no me'n vull deixar cap, tots. Evidentment són productes certificats, al qual el segell de certificació primer hem de complir les normatives de l'administració local, però sobretot qui dona aquest reconeixement, aquest segell de qualitat és Europa i per tant vol dir que és garantia total el producte certificat. Sobretot, el consumidor està ajudant en aquells productors productores que estan fent aquests aliments d'altíssima qualitat a poder tindre una continuïtat fent la nostra feina, que és fer de pagès o ramader,
i sobretot estan ajudant, no?, pues, a que això sigui possible. La campanya és molt brutal, no?, perquè fer aixecar un globo i enlairem les nostres DOPs i IGPs és el que la Junta, és el que la gent que estem dins a la federació és el que volem. Ficar les nostres DOPs i IGPs ben amunt, ben amunt, ben amunt, sí? I que, sobretot, en aquesta campanya que enlairem les nostres DOPs i IGPs, la gent aconseguisca identificar els segells de qualitat i que quan vagin a qualsevol botiga de proximitat o algun gran centre comercial, que també hi som, pues, simplement veient els segells, sàpiguen que estan comprant un producte certificat i per tant estan comprant qualitat i estan ajudant a tindre continuïtat.